En Nick i la Clara són una parella addicta a la feina. Després de conviure plegats durant 6 mesos, s'enfronten al seu primer diumenge lliure. I no serà fàcil. Resulta que tenim tot un puto dia lliure i no sabem què fer. Quin panorama, no? Doncs pensa alguna cosa, tu que ets tan intel·ligent, inventa alguna cosa encara que sigui per no pensar. El que podria semblar un bon moment per la parella, per aprofitar el temps i les hores lliures, s'acaba convertint en tot un problema. Després d'intentar matar les hores ballant, fent l'amor o jugant a les cadires, decideixen fer allò que mai no han pogut, parlar. En aquest maleït diumenge, la Clara i en Nick descobreixen grans mentides de la seva parella, des dels seus orígens fins a la més recent actualitat. Ens col·loquem automàticament al top. Què dic, al top? Al top, al de top. Saps què vol dir això per nosaltres? Possibilitats insòlites, 100 megas per segon en moviment i fins a 1 giga aturat. Speed total, transmissió instantània. I és que els dos havien mantingut en secret que havien estat acomiadats de les seves importantíssimes feines. Després de descobrir que la persona amb la que viuen no és qui creien i de veure's enfonsats en el món laboral, potser sí que la parella va arribar a entendre per què la majoria de suïcidis són en diumenge.